Tanquí va ser diumenge contra l'Almeria la viva imatge d'un home contrariat, que no entén res. Aquí el teniu. Cassim i Cabrero l'escolten. La cara de Bianchi ho diu tot. L'italià es frega els ulls, com qui no dona crèdit al que passa. Després, escolta amb atenció un breu apunt de Cabrero i torna a quedar pensatiu. Després d'un moment de reflexió, fa un seguit d'observacions a Jesús Cabrero i Cassim Adams. El porter suplent processa la informació de Rolando. Si fos i Fitzau miren cap a la zona d'atac del Mallorca. En la mirada perduda, Rolando pega una capada de resignació contra la banqueta. Som ja al segon temps i Bianchi surt a escalfar. Minut 58 i Brandon entra per campar Badal. Vius a la mirada de Roli a la banqueta. El 72 serà el seu torn. El Xapi s'hi acosta, Bianchi pràcticament ni el mira. El millor d'un mal dia per a l'italià, l'ovació del públic. No hi ha dubtes que si fos per l'aficionat, Bianchi seria sempre titular.